La setena nit literària d'Òmnium Sant Cugat ha estat un elogi al teixit d'escriptors amb què compta la ciutat. Una riquesa cultural i literària que alhora ha de tenir la responsabilitat d'exercir un paper crític amb els problemes que afecten la societat i no silenciar les injustícies que perjudiquen la comunitat. L'escriptor i poeta Ferran Ais ha estat l'encarregat de prologar la nit literària. Durant el seu discurs ha parlat de les tres erres que afecten la societat d'avui dia, que són la retallada, la reforma i la repressió, per les quals, ha dit Ais, l'escriptor no ha de restar impassible i ha de ser al costat no del qui fa la història, sinó del que la pateix. La missió de l'escriptor té que ser precisament té aquesta consciència i defensar tant la cultura com tot el que té a veure amb aquest ambient, no? Vull dir que no pot quedar al marge. Un historiador, un escriptor, un poeta, no pot quedar al marge del que està passant. Té que comprometre's i, a més, defensar la situació i la cultura i el que faci falta, no? D'entre els centenars d'assistents, la vetllada ha comptat amb la presència d'una trentena d'escriptors santcugatencs. La presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, s'ha congratulat que la producció literària local vagi més enllà de les fronteres de la ciutat. Uns moments en què passen coses i més que en passaran, ens agrada saber que tenim una riquesa intel·lectual, una riquesa literària, que la gaudim nosaltres i que l'oferim al món. Ens agrada molt saber que el que es produeix a Sant Cugat, que el que es produeix a Catalunya, és una part de la cultura universal. La presidenta d'Òmnium Sant Cugat, Rosa Maria Cavaller, ha reivindicat el paper de l'escriptor català. El pilar de la llengua és la gent, però els escriptors són els que la modelen. Si hi ha una llengua que no té escriptors, per mi aquella llengua és pobra. Sí que hi ha llengües que són només parlades, però una llengua de cultura, que el que necessita són uns grans escriptors, i precisament a Sant Cugat en tenim dels més grans, ja ho sabeu. L'alcaldessa Mercè Conesa ha presidit la nit literària i ha destacat el paper clau dels escriptors en la conservació de l'identitat catalana. Ha estat també un paper clau el dels escriptors en la recuperació de la nostra memòria i en reivindicar el que és la cultura catalana i l'escriptura i escriure en català. El paper de la llengua catalana, llengua que actualment parlen més de 10 milions de persones, també ha tingut aquesta rellevància gràcies a molts escriptors que van saber mantenir-se escrivint en llengua catalana en moments molt, molt complicats o molt més complicats que els d'ara. L'acte que s'ha celebrat al restaurant La Masia ha finalitzat amb l'entrega de diplomes als socis d'Òmnium Cultural que van entrar a formar part de l'entitat entre el 1978 i el 1981. Els beneficis recaptats del sopar es destinaran aquest any a Càritas Sant Cugat.